dirmi. Bueno, estic fent aquest vídeo des d'un viewpoint aquí a Koh Chan. Estem a prop de la zona de Lonely Beach i com podeu veure hi ha diverses illes petitones al voltant del perímetre de la illa de Koh Chan, que és bastant gran, Bueno, és maquíssim, Molt maco, molt maco. I molt tranquil. No hi ha gent, pràcticament. Nào tăng đi. Bueno, i aquí la gent doncs ve a relaxar-se, a disfrutar de la vista i estar aquí tranquil, sobretot. Ara, foto des d'aquí, des de Koh Chan, Adéu.